Bueno, aquí estem a la balconada. Tio, caixis l'olla, tio. I bueno, Castellbell-Vilà, Llobregat, l'autopista. Bueno, una bona vista, eh? I Montserrat al fons, amb el dit aquest així, pam, ok. Bueno, doncs ara anirem, que anirem a almorzar, que tinc la bici allà. I com que no sé si gravava l'altre, doncs pues, mirarem aquí, eh? Aquesta altra balconada, que això se'n diu la balconada, eh? La balconada d'aquí, al costat de la masia de Can Grau. Sí, senyor. Ara tinc els caminets, eh? Que hi ha per aquí, pam, pam. I bueno, un dia hi baixarem per aquí. Algun dia hi hem de baixar. Va, anem a dinar, a esmorzar. A part d'això també ens vas fent. No hace falta decir nada más. Però aquí esmorzarem de puta mare. Farem la trucadeta a la Maribel.